Benvinguts i benvingudes, senyors i senyores, avis i àvies, besavis i besàvies, cuidadors i cuidadores, mestres i cuineres. Ja és aquí el Nadal i la diversió, Santa Claus i l'emoció, els trineus, les campanes, les neules i els turons. Rebre regals, regals, regals. I tu què demanaràs? Alegria, amor i pau. I tu? Deixa't estar de regals. Pensa per què estem avui aquí. Tots els nens i nenes de 6è de l'escola a les Fonts, un regal us volem fer. Així que obriu bé les orelles, que gaudireu d'una bona cantada de Nadal. Gaudiu del nostre regal de Nadal. Però va, anem per feina, que a casa vull arribar i l'arbre decorar. Iniciarem el concert de Nadal. En primer lloc us oferirem El noi de la mare, una cançó tradicional catalana, d'aquestes de tota la vida. Segur que la coneixeu. Podeu cantar-la amb nosaltres si us ve de gust. Després cantarem en anglès una cançó titulada Here Comes Santa Claus, escrita a Los Angeles l'any 1947 i versionada per centenars d'artistes com Elvis Presley, Bob Dylan o Maria Carey. Caram, dos grans temes, eh? Nens i nenes de 6è, preparats i preparades? Sí! Doncs som-hi! Titulada Les 12 van tocant. Us sona? Segur que sí. Ajudeu-me.
també si voleu. Tot seguit interpretarem White Christmas, és a dir, Blanc Nadal, en anglès. Caram, aquests temes també són... També són dos grans temes. Nens i nenes de sisè, preparats i preparades? Sí! Endavant! Yeah.
continuació us cantarem El Camell d'Orient, del grup Manel. La cançó explica una història plena de fantasia, de la nit de Reis. El rei s'adorm, no pot complir la seva tasca. El camell, molt responsable, fa la feina i reparteix tots els regals. Tot seguit us interpretarem Joy to the World, amb una lletra d'Isaac Watts, escrita l'any 1719 i amb una música basada en una melodia del compositor barroc George Frederick Herbert. Som en El Camell d'Orient. Un camell d'Orient.
propera cançó que us farem és molt animada i en anglès, composta en 1957 per Joe Bill i Jim Bull. Esperem que us agradi. Aquesta cançó porta per títol Jingle Bell Rock. Gràcies! Sou el millor públic!
Sentim molt comunicar-vos que el nostre concert de Nadal ha arribat al seu final. Agraïm la participació i l'assistència de tots els nens, nenes, mestres, avis, àvies i familiars. Ha sigut una gran experiència ser aquí amb tots vosaltres. Un fort aplaudiment per a tots i totes. Bones festes i bona entrada d'any 2019!